resoldre un altre tipus de consultes. Suposem que tenim aquest esquema en el que tenim els alumnes, les assignatures i la matrícula, i el que volem saber és quants alumnes s'han matriculat de l'assignatura amb codi 10-17-54. En aquest cas, si nosaltres mirem, fixem-nos que només hauríem de concentrar-nos en la taula matrícula i, per tant, amb això en tindríem prou per mirar que tenim una assignatura, és a dir, perdó, una matrícula amb alumne amb codi assignatura 10-17-54 i dues matrícules amb codi assignatura 10-17-54. Per tant, si nosaltres haguéssim de calcular aquest nombre d'alumnes matriculats en aquesta assignatura, directament la resposta seria 2. Com ho farem això amb SQL? Us deixo baix el diagrama relacional perquè el tingueu present. I ara el que volem fer és respondre, és a dir, omplir aquest select from where per poder resoldre aquesta consulta. El primer que tenim clar és quina és la taula on traurem la informació. En aquest cas és matrícula. Després ens centrem en la condició. La condició, recordeu que anava al where, i en aquest cas, com que el que tenim és el codi de l'assignatura, que és 10-17-54, doncs directament posarem aquest codi assignatura igual a 10-17-54. I ara la següent pregunta és quants alumnes s'han matriculat. Fixeu-vos que si només posem codi alumne, això ens donarà el codi d'alumne, no té res a veure. És a dir, ens donaria la informació que hi ha en l'atribut codi alumne, és a dir, ens donaria els dos nius que hem trobat que tenien la codi d'assignatura 10-17-54. Però el que volem és que la nostra resposta sigui un 2. Per tant, en aquest cas, el que farem és fer un count del codi assignatura. És a dir, amb això el que estem és comptant quants codi assignatura hi ha amb aquest valor que és 10-17-54. Per tant, la resposta aquí serà 2, perquè ens estem centrant només en que compti quantes entrades, quants registres hi ha amb aquest codi. D'acord? D'aquesta manera, aquí sí que es quedaria només amb aquests dos registres que tenim, que el codi és 10-17-54 per la condició al where, i un cop fem el select, no hem fet select codi alumne, no hem fet select codi assignatura, sinó que el que hem fet és comptar quantes tuples o quants registres hi ha sobre el codi assignatura. També haguéssim pogut posar un asterisc en aquest cas per comptar directament el nombre de tuples. Quines funcions podem tenir d'aquesta? Això és el que se'n diuen les funcions de total o les agregacions. I tenim 6-7, diguem-ne, possibles funcions. ¿Vale? La primera de tot és el sum. És a dir, el que faríem seria sumar el valor de l'atribut per tots els registres. La segona és la que hem vist, és l'exemple del count. Podem comptar quants registres hi ha que s'hagin seleccionat. És a dir, un cop s'ha fet el where, quants registres tenim allà. Si el que volem és saber quants registres diferents, amb valor diferents, hi ha, hem d'afegir el distinct al costat de l'atribut. Després també podem calcular la mitjana del valor de l'atribut, el valor mínim de l'atribut o el valor màxim de l'atribut. D'acord? Anem a veure un exemple. Suposem que a la taula alumnes també li afegim l'atribut nota per tenir un valor numèric. Fixeu-vos que si no, no té massa sentit. El count sí que comptem tuples, però la resta el que estem comptant o el que estem avaluant és el valor que hi ha dins de l'atribut. D'acord? En aquest cas, si féssim un sum de nota, sense posar condició al where, només de la taula alumnes, el que estaria fent és sumar tots els valors que hi ha en l'atribut nota, és a dir, sumaria el 8 més el 5 més el 2 més el 8 més el 9 més el 6, i per tant aquí ens donaria un 38. Si fem un count de nota, sense condició, també no estic posant cap condició al where, el que estaria fent és comptar quantes tuples hi ha directament a la taula, o sigui, a l'atribut nota. Vale? Si fem un count asterisc, no està comptant sobre l'atribut nota, sinó que està comptant sobre tota la taula. Però en aquest cas, com que no hem posat cap condició en el where, estaria comptant totes les tuples que hi ha en aquesta taula. Si fem un count i afegim el distinct al costat de nota, al costat de l'atribut, el que farà és comptar quantes tuples diferents hi ha en aquest camp. Com que no hem posat cap condició al where, ens estaria comptant totes les tuples que hi ha, però que són diferents. Fixeu-vos que hi ha dos buits, per tant, no podem. La resposta serà 5, no serà 6. D'acord?
El average de l'atribut el que està fent és calcular el valor mitjà dels valors que hi ha. És a dir, la mitjana entre 8, 5, 2, 8, 9, 6. D'acord? És a dir, sempre el que estem fent és entrar a dins dels valors de l'atribut. El min agafaria el valor mínim que hi ha, que és 2, i el màxim seria el valor màxim que hi ha en aquest cas, que és 9.